Vins i Licors Grau és una companyia líder en la distribució de vins i licors a les comarques de Girona i és un referent arreu del país. Parlar de Vins i Licors Grau és parlar d'un somni fet realitat, de com convertir una empresa familiar en una companyia líder. Una història de tenacitat, esforç i il·lusió amb 40 anys d'història. Vins i Licors Grau va obrir les seves portes l'any 1977 a Palafrugell, dedicada a la distribució de vins i licors embotellats a les comarques gironines. Durant la dècada dels 80 s'amplia el negoci i l'any 1987 va néixer l'empresa filial distribuïdora gironina S.A., Digisa, dedicada únicament a les distribucions en exclusiva. El creixement de l'empresa es consolida també amb la inauguració d'un magatzem logístic a Figueres, amb l'objectiu de donar un millor servei a la zona fronterera i de l'Alt Empordà. La constància, la tenacitat i el compromís amb els clients fan que Vins i Licors Grau passi a liderar la distribució de vins i licors de la zona, amb un gran reconeixement en el sector horeca, hotels, restaurants i cafeteries, i l'empresa és escollida en diferents anys com els primers distribuïdors de vins i licors a nivell estatal per la Guia de Distribuidores Indisa. L'any 2003 i amb la incorporació de la nova generació, Sergi i Jordi Grau i Segarra, Vins i Licors Grau va escriure un nou capítol en la seva història, amb la inauguració de les actuals instal·lacions amb 15.000 metres quadrats, entre zona edificada, jardins i aparcaments, i amb una de les enoteques més grans d'Europa. Al llarg d'aquests 40 anys d'història, Vins i Licors Grau ha demostrat la seva inquietud per convertir-se en un referent en la distribució de vins i licors, amb un gran nombre d'exclusives i amb una gran força dins el sector. Un esforç que li ha valgut diversos reconeixements, com la placa Francesc Macià de la Generalitat de Catalunya, el de millor vinoteca per diferents guies i revistes, com Mercados del Vino i la Distribución, o l'entrega a Jordi Grau i Dillet, al desembre de 2012, de la medalla al treball president Macià, de mans del llavors president de la Generalitat, Artur Mas, en una cerimònia solemne al Palau de la Generalitat. La inquietud per oferir els millors serveis als seus clients va fer que el 2009 Vins i Licors Grau inaugurés el nou portal de venda online Grau Online. A través d'internet i des de qualsevol punt d'Europa, el client pot adquirir qualsevol vi de les 12.000 referències disponibles a la botiga física i rebre a la casa en un màxim de 48 hores. L'aposta per la venda online i la implantació de les noves tecnologies van fer que l'any 2012 es posés en funcionament l'aplicació Grau Online per a dispositius mòbils, que es va presentar en un acte solemne al Saló dels Miralls del Gran Teatre del Liceu de Barcelona. Vins i Licors Grau és una empresa capdavantera i en constant renovació, i d'aquesta inquietud ferma per oferir als seus clients les instal·lacions més innovadores, la companyia ha afrontat un nou repte, l'ampliació de les seves instal·lacions. L'empresa disposa ara d'un nou magatzem climatitzat de més de 1.200 metres quadrats per conservar en les condicions més òptimes els vins més exigents, amb la màxima eficiència i estalvi energètics. Vins i Licors Grau compta ara amb un total de 9.200 metres quadrats de magatzem, amb una capacitat màxima per a 8 milions d'ampolles. La renovació del magatzem ha permès també ampliar la vinoteca de Vins i Licors Grau, consolidant-la com a una de les enoteques més grans d'Europa. Amb 1.700 metres quadrats, la vinoteca passa de 10.000 a 12.000 referències de la millor selecció de vins i licors del mercat, tant nacionals com internacionals, i una àmplia varietat de productes més exclusius, tots ells lligats al món del vi. L'enoteca de Vins i Licors Grau disposa també de zones diferenciades per als seus vins, dividides per denominació d'origen i tipus de productes, mitjançant quadres explicatius i informatius. Compta també amb una vinateria bar, on es pot degustar una selecció de vins del mes a copes o qualsevol vi de la botiga. Zona d'esbarjo per als més petits, accessoris com copes, decantadors o obridors, zona de regals, venda de llibreria especialitzada i un aparcament gratuït amb un nou accés. La consolidació de la venda online dins l'àrea de negoci de Vins i Licors Grau genera nous reptes a la companyia. És per això que dins la segona fase de les obres d'ampliació de les seves instal·lacions, Vins i Licors Grau ha ampliat i automatitzat l'espai destinat a Grau Online. Durant els treballs s'ha incorporat la robotització a tot el procés de preparació de les comandes a través d'internet, amb l'objectiu d'oferir una resposta més ràpida i eficient als seus clients.
Amb l'esperit de donar a conèixer i descobrir la cultura del vi als seus clients, Vins i Licors Grau ha mantingut al llarg dels darrers anys una aposta per acollir a les seves instal·lacions diverses activitats relacionades amb el món del vi. La companyia ha dinamitzat degustacions i presentacions obertes als seus clients. Per oferir un nou espai a aquest objectiu de difusió del món del vi, l'empresa ha inaugurat ara un nou auditori amb una capacitat màxima per a un centenar de persones, equipat amb les últimes tecnologies d'imatge i so. L'objectiu de Vins i Licors Grau és, amb aquest nou equipament, situat al soterrani de l'Enoteca, ampliar les activitats de difusió que acullen les seves instal·lacions, des de cates de vins a masterclass, passant per seminaris, conferències i altres esdeveniments. En aquest nou espai s'ha habilitat també una mostra expositiva amb una col·lecció d'anyades antigues de vins. Vins i Licors Grau ha celebrat recentment el seu 40è aniversari, inaugurant les noves instal·lacions de l'empresa a Palafrugell. Més de 3.000 persones van assistir a la presentació. Representants dels sectors vitivinícola, horeca, empresarial i institucional, tant a nivell nacional com internacional, van voler acompanyar la família Grau, a més de clients, proveïdors, amics i familiars. L'acte va ser presentat pel periodista Manel Fuentes i va comptar amb l'actuació del cantant Bertín Osborne. Els amics del celler de Can Roca es van sumar també a la celebració amb el càtering i un magnífic pastís d'aniversari. Les noves instal·lacions de Vins i Licors Grau permetran reforçar el lideratge de la companyia, que actualment ven 12 milions d'ampolles a l'any, que corresponen a més de 10.000 referències de vins, una xifra que amb les noves instal·lacions s'ha ampliat fins a les 12.000 referències. La companyia compta actualment amb una cartera de prop de 3.000 clients, principalment de la demarcació de Girona i com a distribuïdors majoristes també a la resta de Catalunya, Espanya i Europa. Per tot això i després de 40 anys d'una inquietud constant per ser referents i capdavanters en el sector de la distribució, Vins i Licors Grau afronta un nou repte de futur amb aquestes noves instal·lacions, amb la màxima il·lusió i dedicació, un impuls que neix d'un amor profund i un respecte màxim al món del vi.